Hola, bon dia. Em dic Marta Castell i tinc 18 anys i volia recomanar-vos aquest cop un àlbum il·lustrat que es diu El vell Tomàs i la petita fada de Dominic Demers i Stephanie Pauli. Es tracta d'un àlbum il·lustrat que em va regalar quan era petita, tot i així encara m'agrada i encara de vegades en quan miro les seves il·lustracions. Parla sobre la bellesa, sobre l'estat de companyia, per de no sentir-se sol, de l'amistat. Bé, us explicaré una mica perquè veieu les il·lustracions i sapigueu. El protagonista d'aquest àlbum il·lustrat és el vell Tomàs. És un vell pescador que està enfadat amb el món sencer, ja no va ni a pescar, que era la seva gran afició. Un bon dia es troba a la vora del mar una nena diminuta que està quasi morta i comença a cuidar-la, a alimentar-la perquè es recuperi. Amb ella, amb els seus cuidadors i el seu joc, acaba recuperant el somriure i s'inventa molts jocs a la platja perquè s'ho passi bé i fins i tot torna a recuperar les ganes de tocar el seu vell acordió a la vora del mar. Era feliç, era capaç de saber quan la nena estava en perill mentre ell estava un matí pescant, i aquí ho podeu veure com el llop s'apropava a la nena. I ja no us explico més, si us ha agradat ja el llegireu. És una història molt tendra, com heu pogut veure, i crec que tingueu l'edat que tingueu, us podrà agradar.